Jo primer de tot volia agrair a la Núria, bé, a tothom d'aquesta escola que m'ha ofert la possibilitat de ser avui aquí amb vosaltres. Realment, sobretot, volia dir-li gràcies a la meva exalumna, la Débora Jubierre, perquè és gràcies a ella que sóc aquí. I realment he visitat la vostra escola abans de dinar i és magnífica i bé, he quedat realment molt parada, no tinc paraules per descriure-la. Jo m'havia plantejat què havia d'explicar avui aquí i he desestimat explicar una cosa típica de dir ja sabeu que heu de llegir molt, ja sabeu que la lectura fa molta falta, etc, totes aquestes històries que ja us diuen els vostres professors cada dia, que us diuen els pares, que ens diuen els programes de televisió, etc. Aleshores jo m'havia plantejat que habitualment només nosaltres veiem la pel·lícula de la lectura des del nostre cantó, nosaltres com a lectors o també de vegades nosaltres com a escriptors. Però mai no ens situem en el paper dels llibres. No sabem qui són els llibres, els tenim, els usem, però no sabem res més d'ells. I aleshores jo tinc un problema greu i he pensat que potser algú altre també el té a casa seva i a partir d'avui us hi podeu fixar i tal vegada podem compartir-lo i resoldre'l, mirar de resoldre'l. Ben clar, què passa? Que els escriptors escriuen molt de pressa i hi ha molts llibres al mercat. I els que som, com jo, i com espero que sigueu molts de vosaltres, allò que s'anomena lletraferits, és a dir, que estimem molt la lectura, la literatura, la cultura, els llibres, escriure, llegir, etc., doncs sovint tenim a casa molts llibres que encara no hem llegit i que s'estan esperant. En el meu cas concret, jo tinc una habitació amb molts llibres ja llegits, amb unes lleixes, unes prestatgeries, però després tinc una taula, que és com una mena d'escriptori, carregada, no exagero, de piles de llibres que s'estan esperant. I aquests llibres tenen molt mal humor. Tenen mal humor, estan de mala uva, perquè volen ser llegits. I no els arriba mai el torn. Perquè a més, sovint passa un fenomen, i és que tu vas com ahir, dia de Sant Jordi, vas per llibreries, vas per Barcelona, les paradetes, i, com jo ahir, em compres 6 més. 6 més. Aleshores jo vaig arribar a casa meva, vaig entrar amb els 6 llibres d'aquesta habitació de traspàs on els tinc tots allà esperant, i els que ja hi eren, quan van veure aquests 6 nous que arribaven, els hi va agafar un malestar molt gran. I els sento remugar entre ells, no? I alguns es tiren així endavant i diuen aparta't, primer jo. I cada vegada que vaig jo allà a buscar un llibre nou per llegir, hi ha aquesta mena d'enrenou allà que no hi ha qui l'aguanti. Ara, a vegades estàs al menjador llegint el llibre que has triat i sents que els altres es queixen i van dient és que jo ja fa 3 anys que sóc aquí, és que jo ja fa 2 i mig, és que aquest que acaba d'arribar perquè té unes tapes més boniques, aquest va primer. Vull dir, és horrorós. Aleshores, jo no sé realment com resoldre-ho, de vegades a la nit també sento que fan escàndol, hi ha hagut algun moment de crisi seriosa i s'han pagat i tot. És molt problemàtic. Aleshores, jo només, l'única cosa que se m'acut per resoldre aquest tema és 2 coses. Una, no comprar-ne més i anar acabant amb aquesta pila, cosa que els que estem malalts de literatura gairebé ni contemplem perquè és impossible, i l'altra és llegir més. Llegir més per anar avançant. I també, home, també podríem fer una cosa, però aquesta també la veig difícil, és demanar als escriptors que s'aturin durant un temps. Però això tampoc condueix a res perquè hi ha tants llibres per llegir, alguns de fa molt temps, que, vull dir, mai necessitaríem moltes vides per llegir tot el que s'ha de llegir. A veure, tota aquesta ficció, una mica absurda, que us explico, és per dir-vos que realment, i com ja sabeu, tampoc us descobreixo res, els llibres estan carregats de vida. Estan tan carregats de vida que són capaços de barallar-se entre ells perquè la seva funció primordial és transmetre'ns tot allò que porten a dintre. Jo us puc garantir que jo he estudiat 2 carreres, un doctorat, estic fent classes, em preparo les classes i tal, però tinc la consciència claríssima que el que he après més a la vida, com he après més a la vida, ha estat no estudiant, que també, evidentment, sinó llegint. Ara bé, com els dic sempre als meus alumnes, quan ens enfrontem a l'acte de la lectura, ens hem d'enfrontar a l'acte de la lectura essent nosaltres uns agents actius d'aquest acte de la lectura. No podem agafar un llibre que el pobre té tots aquests conflictes que ja us dic, remuga, està de mal humor, s'està esperant, etc.,
i asseure'ns al sofà així, obrir-lo i anar mirant. No, això no pot ser. Hem de participar en l'acte de la lectura per anar descobrint, i a mesura que aneu estudiant podreu descobrir més coses, sabreu descobrir més coses, per anar descobrint tot allò que el llibre ens ofereix. El llibre, qualsevol llibre, uns per un tema, uns altres per un altre, però ens ofereix aventures de tota mena, ens ofereix una visió del món diferent de la nostra i que per tant ens pot ajudar a enriquir els nostres punts de vista, ens ofereix humor, ens pot fer riure, ens ofereix patiment, ens pot fer plorar, ens ofereix sobretot també una visió més àmplia del llenguatge, ens dota d'eines per poder nosaltres també ser unes millors escriptores, ser unes millors creadores. I no us penseu que quan dic això em refereixo només a la gent que vol escriure professionalment, que es vol dedicar a escriure, sinó perquè hem d'escriure bé sempre en qualsevol cosa que fem, fins i tot quan fem una instància, perquè la nostra targeta de presentació com a persones, no us descobreixo res, ja ho sabeu, però la nostra targeta de presentació com a persones sempre serà la nostra expressió escrita i, evidentment, també la nostra expressió oral. Tot això ho tenim en els llibres. Aprenem a ortografia, aprenem com s'escriuen les paraules, aprenem paraules noves, ens desperten la imaginació, ens desperten la inquietud per aprendre més. I ens obren, sobretot, visions, ens obren horitzons, panoràmiques respecte a mons que per nosaltres poden ser insospitats. Si entreu al Google i escriu, per exemple, citacions sobre lectura o sobre llibres, trobareu moltes citacions d'escriptors famosos, d'autors famosos, i veureu com gairebé tothom coincideix en la idea que, sense bellugar-te del sofà de casa teva, t'enriqueixes profundament amb l'acte de la lectura. I ets capaç de viatjar a altres planetes, a altres mons, a altres espais, a altres èpoques, sense fer només que aquest esforç que us dic de la lectura activa. D'altra banda, tenim l'obligació, com a persones formades, d'exercir, de fer un acte de respecte a tots aquells que en el passat i també en el nostre present, coetanis a nosaltres mateixos, estan fent l'esforç de crear literatura, d'oferir la seva capacitat de fabular perquè nosaltres ens divertim, ens emocionem, ens ho passem bé, riem, ens entretinguem, etc. Per tant, jo el que faria és que, si teniu també una lleixa o una taula plena de llibres a casa vostra pendents de llegir, i si no, caldria que la tinguéssiu, perquè mai ha d'haver un espai en blanc entre la lectura d'un llibre i el d'un altre, a partir d'aquesta nit us hi fixeu. Us hi fixeu i ja veureu com diuen coses. Jo, per exemple, m'he trobat algunes vegades a la Xerezade de les Mil i una nits, que s'ha sortit del llibre, s'ha assegut allà i explica, per calmar-los, històries de tots els altres. Jo us demano això, fixeu-vos, sigueu actius. Sigueu actius en l'adquisició de llibres, la lectura de llibres, la comprensió de llibres, i això us enriquirà extraordinàriament com a persones. Mai a la vida una persona que llegeix es podrà comparar a una que no ha llegit mai. Perquè tot el bagatge que la lectura i la literatura li reportarà és un bagatge inestimable. Jorge Luis Borges deia que quan acabem un llibre, quan hem llegit un llibre, ja no som la persona que érem abans d'haver-lo llegit. Cada lectura que fem ens modifica, ens enriqueix i ens fa millors persones. Per tant, avui que és dia de Sant Jordi, és això el que s'havia de dir, però que penseu i que us puc dir que ho crec fermament i ho poso en pràctica cada dia. I només dir-vos això, que us celebro molt aquesta festa, que us ho passeu molt bé i que mai no deixeu, les que tingueu l'impuls d'escriure, mai no us gireu d'esquena a aquest impuls. Ho heu de fer per vosaltres mateixes i us ho passareu molt bé.